A mi el que més m'ha agradat de tots és Miquel Blay. Per exemple, a mi m'ha sobtat molt com aconsegueix representar a l'obra dels primers freds doncs, aquest dolor que sent l'avi amb els primers freds que li arriben a l'hivern. La pintura realista de l'Escola Olotina, perquè ens podem fer una idea de com era abans el paisatge i el podem comparar amb ara actualment com està. El Museu de la Garrotxa m'agrada molt.